Vostè admetia errors en aquesta Que és evident. banda, però també d'efectius, de recursos, i fins i tot els alcaldes diuen hem hagut de posar recursos propis perquè no ens arribava l'ajuda que necessitàvem. Ells han posat recursos propis, evidentment han tingut que contractar coses, hi ha prevista una convocatòria per ajudar-los en aquestes despeses. O sigui, hi haurà línies, com ells demanen, obertes de crèdit. És evident que hi haurà ajudes, igual que hi haurà ara una prioritat, que és d'ells i també nostra, per al que fa referència als boscos. Hem de pensar en restablir la normalitat primer, que l'empresa continuï treballant perquè ha de continuar treballant, malgrat estigui normalitzada la situació, perquè la situació de la xarxa és precària i com continuarà sent precària ha de continuar treballant, millorant la xarxa. Ara era el moment de parlar de l'AMAT, president? Els afectats no poden considerar que estan sense llum, el PSC, Esquerra, Iniciativa, ara es discuteixen sobre l'AMAT en ple temporal? No és discutir sobre l'AMAT, és dir una cosa que és clara. Vostè sap si l'AMAT s'està construint o no? Sí, s'està construint. Doncs efectivament, hi ha un tram entre Sentmenat i Bescanó, que són 70 quilòmetres, que el 90% està construït. Excepte amb problemes puntuals a Seva, a Sant Hilari de Sacalm. Hi ha un altre tram que s'ha modificat el traçat entre... Per qüestions geològiques. Efectivament, entre Bescanó i Santa Llogaia. I s'està treballant en el projecte de Santa Llogaia amb baixes, amb la frontera francesa. Aquestes obres van començar fa 2 anys, però aquesta línia fa molts anys que és necessària. I és necessària, entre altres coses, per mallar més la xarxa, perquè hi hagi més garantia, perquè no depenguem d'una línia que si cau tot el sistema, que és una mica el que ha passat. En el meu govern jo estic d'acord, i això s'està fent, això és l'important. El problema, si de cas, és d'uns altres, que diuen que s'ha de fer mentre els seus alcaldes són els que mantenen recursos fins al Tribunal Suprem. Això se tenia que haver fet fa temps, i s'està fent ara perquè no és una línia, és una línia de 400 quilovolts interconnectada amb França, per si hi ha problemes, ens podríem abastir en un moment puntual que hi ha una caiguda des d'allà. És una línia que té, a més, contempla 4 subestacions, que contempla 6 línies de 110 quilovolts, també, que és per assegurar i per garantir el subministre i el desenvolupament futur d'aquestes comarques. Ara, també una cosa, vull dir, si l'AMAT estigués feta no haurien tingut problemes? Haguessin tingut problemes. Perquè la xarxa de mitja i baixa tensió, que ha estat pràcticament trinxada, s'hauria trinxat igual. President, el 2001... Haurien recuperat el servei una mica abans, això segur. El 2001 hi va haver una situació molt similar. Hi ha declaracions seves a l'hemeroteca molt crítiques amb aquell govern que en aquells moments el conseller en cap era Artur Mas, dient com pot ser que ens quedem sense llum per una nevada. Deia José Montilla o Joan Saura, que deia que pleguin un parell de consellers perquè això no pot ser. Ara sap el pa que s'hi dona? Jo no vaig demanar la dimissió de ningú. No, vostè no. Però altres membres del seu govern actual ho van fer. Jo no vaig demanar la dimissió de ningú. El que és obvi és que aquesta nevada ha estat molt excepcional. I això solo cal parlar amb la gent afectada d'aquests municipis. No havien vist res igual en les darreres dècades. Digui'm una cosa. I lo important també és, miri, jo crec que és veure les coses que han fallat. Jo no dic que tot s'hagi fet bé. No les empreses, la Generalitat també, hi ha coses que són millorables. La informació als passatgers dels trens ho hem de millorar. Per cert, hem inaugurat un centre que permetrà que des del centre es pugui informar als passatgers de tots els trens. Això ho arreglarem. Però sap què passa? Que quan vostè diu que la Generalitat ha comès errors, la gent pensa, home, el que hem vist és que han fet plegar un comandament dels Mossos de Figueres que no estava al seu lloc. Però aquí els càrrecs polítics no pleguen mai. Olga Lanau presenta la dimissió pel tema dels incendis, que ara hi anirem, i no el plega. El conseller d'Educació li presenta la dimissió per un tema d'incoherència dins del govern en relació a unes declaracions i no plega. Aquí els polítics no pleguen mai. No, els polítics sí que pleguen. Quan? Hi ha polítics que pleguen. Escolti, però miri, a vegades el fàcil és acceptar una dimissió o és cessar algú. És el problema solucionat.
Això a vegades no soluciona els problemes. Perquè aquí cal distingir entre... Mira, si jo tingués constància de que hi ha hagut negligència, desídia, mala fe, hi hauria cessaments. No tingui vostè la menor dubte. Jo crec que s'ha fet el que es podia fer, evidentment amb algunes coses que són millorables, que són les que cal millorar. Però, president, ni mala fe, potser ni desídia, però hi pot haver incompetència. Això no és un motiu per canviar una composició d'un govern? Incompetència per què? Digui'm, en el tema de les nevades, on situaria vostè la incompetència? Doncs miri, no trucar en aquesta casa i dir ara mateix ve el cap de la Protecció Civil a intervenir perquè els nanos demà no vagin a l'escola. O dir el que diu el protocol. Quan no es fan les coses com s'han de fer... El que diu el protocol es va enviar als ajuntaments, als consells comarcals, amb el temps suficient. El que passa és que, miri, segurament tothom pensava que la cosa no seria tan sèria. No té la sensació que està en un cul-de-sac, president? O fa canvis al govern o fa eleccions anticipades? Doncs miri, no penso fer canvis al govern ni penso avançar les eleccions. Em dedico a governar, a solucionar els problemes de la gent, afrontant els problemes de cara a cara, amb els peus a terra, sense mirar les enquestes, sinó mirant els problemes de la gent i donant solució als mateixos. I si mira el que viu al carrer, no té la sensació que la gent està distanciant-se cada vegada més d'aquesta percepció d'autoritat i de lideratge del govern de Catalunya? Miri, sí que hi ha una certa sensació que jo crec que transcendeix fins i tot a Catalunya i a Espanya. Fins i tot ho hem vist a les darreres eleccions franceses, amb una participació que és la més baixa de la història, no? I té relació segurament amb aquesta percepció que té el ciutadà de que des de la política i des de les institucions hi ha a vegades una certa incapacitat per solucionar els seus problemes. A vegades es demana a la política solucions ara, ràpides, precises, i a ser possible barates. I això no sempre és possible. I menys en crisi. I menys en crisi, efectivament. Per tant, certament que hi ha pessimisme, però miri, jo en això crec que també que és una tasca del govern en primer lloc. No pretenc eludir responsabilitats. Jo sóc responsable de tot i assumeixo la responsabilitat. I em toca donar la cara i ho faig amb molt de gust, perquè crec que és la meva obligació cap als ciutadans. Però la lluita contra el pessimisme i la desafecció és una cosa que l'ha de fer tothom. Si l'ha de fer el govern exclusivament, serà una batalla perduda. President... No ens podem recrear constantment en les coses que van malament i en el pessimisme. No dic que no s'hagi d'informar. S'ha d'informar amb realisme. Però avui una diputada del seu partit deia potser hem fallat en comunicar el que estem fent. El principal problema del seu govern, quan veiem els baròmetres del CEO, del Centre d'Estudis d'Opinió, que diu aproven justet, aquest govern aprova amb un 5, és que vostès fan moltes coses i els ciutadans no les veiem o què passa? Jo crec que hi ha coses que les veuen, especialment la gent que les utilitza, no? Però certament no hem triomfat en els temes de comunicació, cal reconèixer. I jo crec que, a més, en una època de crisi econòmica, d'incerteses, d'interrogants, la gent també espera més. Espera, evidentment, que facis els hospitals que toca, i les escoles, i les carreteres, i les presons, i els aeroports, i que posis i milloris el transport ferroviari, i que facis metro, tot això. Però espera segurament missatges que puguin donar més seguretat. I això no és fàcil, donar-los en un món ple d'inseguretats. És la nostra obligació. No, però vull dir d'inseguretats. A qui li agradaria dir la recuperació econòmica està aquí? No ho sap ningú. Hi ha ara indicis de que les coses comencen a millorar, algunes. Jo espero que sí. Sí, però els especialistes... No, hi ha especialistes... I els catedràtics...